Benvingut al tram, Miquel. Moltes gràcies, Pere. Miquel, t'hem de dir? Pots dir-me com vulguis, Miquel. Miquel Núñez Pozo, fill de la Pozo. Exacte. Escolta'm una cosa, estic una mica fart de tu. Sí, no, perquè... Jo també de tu, Pere. Sí, bueno, comencem molt bé. Perquè diria que no hi ha persona que conegui el món que hagi concedit tantes entrevistes com tu. T'agraeixo que l'hagis concedit aquí al Tram, però estic flipant de la quantitat d'entrevistes que hi ha teves. I tinc el dubte de si explicaràs alguna cosa o descobrirem alguna cosa nova que no se sàpiga, perquè tinc la impressió que ja ho has dit tot. Jo crec que com hi ha confiança en tu, alguna cosa nova sortirà. Alguna cosa ens donaràs. Sí, no et preocupis, perquè si no me la dius tu, ja te l'estimaré jo. Exacte. Que he estat espiant una mica. Perfecte. També m'he endut de la impressió, a part que ets un tio simpàtic, guapo, afable, canta molt bé, tot això que ja ho sabem, que pràcticament no tens cap defecte. Ui! Però jo te n'he trobat un. En tinc molts, però a veure, digue'm quin és el que has No, no trobat. te'l diré. Te'l diré al final de l'entrevista. Ah, val. Així mantenim a la gent una mica d'interès, però potser... No, però és que si et dic ara i t'enfades, llavors tindrem... No crec que m'enfadi. En canvi, a l'hora de descobrir secrets, sí que m'agradaria saber quantes vegades has passat aquest matí la mopa per casa. Oh, que cabron! No insultis el presentador, si pot ser. Perdó. No, que cabron. La mopa no, però he escombrat. Has escombrat. O la Meri, sent de Terrassa, potser la Meri. Exacte, no, he escombrat ahir a la nit i avui al matí. Bueno, què et passa tu amb la mopa? Quantes vegades la passa al cap del dia? Tinc un toc amb el terra. Sí? Tinc un toc amb la neteja del terra. Sí, no pot haver-hi pols, no pot haver-hi taques, no pot haver-hi... res, no sé, és una cosa que... Jo crec que era de la meva mare. Vale, i això encara no havia sortit, oi? No, això no. Doncs ja tenim una cosa nova. Molt bé. Tu ets músic, evidentment, t'hem vist fent de presentador, t'hem vist fent d'actor, t'hem vist fent moltes coses. Vindries a ser aquest pack de coses Albertino Osborne català o Jesús Vázquez català? No, és que aquests tios fan tele, han fet actor i són músics també. Però jo crec que ets això, ets Jesús Vázquez o Albertino Osborne. Mira, Bertino Osborne perquè té un tirador de birra a casa seva, llavors jo seria més Bertino Osborne. Sí, i molta pasta també, i un tio tallant pernil segurament. Seria increïble, No, a veure, la cosa és que jo soc una persona que li agrada molt la faràndula, li agrada molt les càmeres, li agrada molt comunicar, li agrada molt parlar. No me n'havia donat, No me n'havia donat, és una cosa que no havia detectat. Crec que no tinc gaire vergonya a l'hora d'explicar coses meves, no sé. No, és que expliques tot, sense filtre. Penso que tampoc, vull dir, no hi ha gaire... Prefereixo, què pot haver-hi? Què he de guardar? Quin secret he de guardar? Cap. Veient això, d'Eufòria no diguem res, està anant molt bé, fort, però... Molt fort. Sí. Bueno, però Eufòria sembla que va. Sí, però està molt fort. Home, potser no tan fort com el primer capítol del Jo Mai Mai, on et van veure entrant dins una dutxa amb una senyoreta. Correcte, correcte. I fent un frufru allà dins la dutxa. Sí, mira, vam anar a fregar la dutxa també. Sí, es va produir una còpula, fins i tot. Correcte, correcte. Primer dia de rodatge, Primer dia de rodatge, també t'hem vist cap per baix fent de Spiderman i també hem vist que ets una rata rastrera per coses que has fet de venjança. És perquè em fa mal al cor, m'han fet mal. Com ets tan romàntic, estimes tant, i tota aquesta història. M'han fet molt de mal, llavors m'he penjat d'una manera molt incorrecta, és cert, però és el que hi ha. Però hi ha una cosa, si tu ets músic, en el fons ets músic, oi? La gent et coneix per això, per què vols fer d'actor i de presentador i robar-nos la feina als actors i als presentadors? No. Sí, és que és això el que està passant. Aquí no hi ha res d'intrusisme. Sí, que hi ha intrusisme, Jo ja era actor abans de ser cantant. Jo vaig estudiar teatre durant 10 anys, vaig fer zarzueles aquí a Barcelona i tot, vam fer teatre professional. Zarzueles a Barcelona? Sí. Ui, això de buscar el vídeo. I la veritat és que una cosa m'agradava molt. OT va ser el que em va donar a conèixer, va ser una cosa que em va presentar la meva exparella, em va presentar el càsting i això. Però realment jo soc una persona que m'agradava molt. I el tema de la sèrie, a mi em vaig demanar, ja m'ho van dir, alguna vegada m'havien demanat a algun lloc de fer alguna cosa, alguna sèrie i tal, i no hi havia càsting. Llavors jo no ho volia fer, perquè llavors sí que és un intrusisme laboral enorme. Ja. En canvi... Vaja, que t'enxufaven, diguem. Clar, era com enxufat. I en canvi aquí em van trucar, em van fer prova, em van mirar, tal, no sé què, i això va estar... O sigui, em va fer sentir bé, saps? Em va fer sentir com que síndrome de l'impostor, òbviament que el tens, perquè està al costat d'una Clàudia Riera, d'un Biel Rosell, d'una Maria Morera... Clàudia Riera és a la dutxa, perquè no tingui clar. Exacte. Sí, busquin el vídeo. De moltíssima gent que, fins i tot, que tenen gaudís, saps? O que han fet macroproduccions. I òbviament que el tens una mica, però no et sents tan malament perquè has passat una prova abans, llavors està bé. Rebobinem una mica en OT Contigo empezó todo, com va dir el Piqué en el seu moment. A mi el que m'interessa d'OT és com tu vas fer per posar-te catxes abans d'anar a revisió. Perquè, o sigui, estic a temps encara, jo? Sí. D'estar com tu, fet un pitxer? Sí, estàs a temps. A veure, jo sí que és cert que em cuido molt des dels 18-19 anys, que vaig tenir problemes d'alimentació, vaig tenir TCAs, llavors em vaig començar a cuidar molt la dieta, a fer esport i tal. Però per Eurovisió sí que és cert que, clar, havíem de fer una mena de recorregut per sobre l'escenari corrents, em van dir has de guanyar fons, sí com sigui. Llavors, cada matí m'anaven a buscar a l'hotel a les 7 del matí i m'anava a fer 1 hora i quart de crossfit cada matí abans d'assajar la cançó 70 vegades
Llavors, clar, vulguis o no, ho fas per una cosa, per estar sa, però clar, Acabes... una cosa, aquesta hora i quart de CrossFit jo no la faré. No, ja la faig com jo. una mica per la mola i ja està. Ara que has dit això d'OT, has dit, va ser la meva ex que m'hi va apuntar, però tinc diverses versions sobre això que no acabo de tenir clares. A veure? Teòricament vas fer un post a Instagram d'un cover teu amb el hashtag #passedirectoOT. Correcte. Vale, llavors, això va ser suggeriment d'ella. Jo vaig penjar el cover. Sí. I al cap d'un dia... Sí, i al cap d'un dia o dos em va dir ella, edita-ho, posa aquests hashtags perquè ara OT està mirant gent, no sé què. Ella et dona la idea de posar el hashtag. Exacte. I llavors jo li vaig dir, jo no em presentaré al càsting d'OT perquè hi ha moltíssima gent i no m'escolliran. Ara, si em donen el passe directo, vaig a provar. I vaig anar-hi. I abandonar el passe directo? Sí. Que vol dir que algú et va escriure un missatge directe per Instagram. Correcte. I aquest algú, saps com es diu? O hi has tornat a parlar? No, crec que va ser l'Albert Vico, pot ser que és una persona que es dedica a les xarxes d'OT, i crec que va ser ell. No m'ho ha dit mai clar del tot, però sempre m'ha dit que era com que la Noemí li va dir. Bueno, del teu exitós pas per OT, vull dir, no d'exitós per OT, sinó exitós pas per Eurovisió, que vas quedar tercer. Sí, segons tu, si gires la càmera, tercer. No cal que en diguem res més. Què estàs maquinant ara musicalment? Perquè estàs gravant, estàs a l'estudi, crec que estàs gravant alguna cosa? Estic gravant coses, vam estar durant el gener i el febrer fent doncs, les maquetes dels temes i tal, i ara ja els estem fent realitat, i espero que aviat surti doncs, algun tema, perquè estic preparant un EP en català. Home, quantes cançons tindrà, més o menys? No sé si 5, si 4, si 6, encara estem ahí. I les anies llançant, allò que fas amb aquest canal que té l'Instagram on estan passat, que es diu Misquis Núñez. Que és com diuen els nens pel carrer. Atentos todos, a les 10 penjaré alguna cosa, tot aquest cunyàs, això ho faràs, eh? Això ho faré. I hi haurà un llançament en aquestes característiques. I suposo que una pila de bolos també a l'estiu. Sí, tenim gairebé 20 i pico bolos confirmats ja. No sé, estic molt content perquè aquest any 2024 pinta molt, molt bé. Sí, perquè a més si heu de viure els músics de vendre CDs... No, però si ara ets número 1 en ventes i vens 700 discos. Molt bé. Sí. Amb el tema dels bolos, ara parlant un moment, estem parlant seriosament tota l'estona, però una mica més seriosament, a mi com a espectador dels bolos em molesta bastant que sigui tot tan previsible. És a dir, està clar la llista de cançons, està clar que farem una repetició, alguns artistes ja fan la broma de va, aplaudir una mica, que sortirem. O sigui, no pot passar que de cop i volta t'arrenquis i cantis, jo que sé, Let It Be, doncs John Lennon. No dic per tu, dic en general, sinó tot està supermil·limetrat. I tinc l'impressió que potser fa molts anys hi havia més marge per la improvisació. O no, és una tonteria, això. Saps què passa? Que ha crescut tant la professionalització dels directes, que hem d'anar amb claquetes, que hem d'anar amb bases, que hem d'anar amb informació a l'orella, que tal, no sé què, que tot vagi quadrat, que les llums van exactament al mateix tempo, que les pantalles que van exactament al mateix tempo que el bombo, que no hi ha espai per la improvisació. Si vols fer alguna hi ha tant espectacle. No hi ha. O sigui, pots preparar un espectacle, però pots preparar-lo a l'assaig. Però no hi ha espai per la improvisació perquè tot va quadrat i tot va... Perquè, clar, ja no s'hi val sortir amb una guitarra a cantar, perquè ara la gent vol show. Llavors has de portar ballarins. Si hi ha ballarins, vol dir que van d'anar a tempo amb la cançó. Tu no pots dir-li a un ballarí que vinga, ara anem a improvisar alguna tal. No pots dir-li al guitarrista que has estudiat 30 i pico cançons que ara li tocarà fer un solo quan està pensant en... O sigui, és molt complicat. És una paranoia. És un engranatge que ha d'anar tan seguit que és molt difícil. Ja no és com comencem a tocar i podem obrir. Almenys el meu estil de música. Molt bé, canviem de qüestió. Em pots explicar? Ai, Déu meu. És que em fot unes cares, que em fot una por. Qui és? Em pots explicar qui és el monstre de Wyoming? Que has parlat amb el meu germà, tu, o què? No ho sé, m'he documentat, he fet la meva feina. Que fort em sembla això, Pere. Almenys no m'ha dit cabron, almenys no m'ha dit cabron. Ja. Mira, quan jo era petit, el meu germà i jo vam tenir una època... A l'Eloi, que també és músic. Sí, està estudiant producció musical. Sí, que em fa les maquetes ell. Molt bé. I és un grande. Molt, és el millor. És el bo de la família. Molt bé. El monstre Wyoming. El monstre Wyoming... Mira, nosaltres, els meus pares tenen un apartament a Penyíscola i no hi havia 2 llits a la nostra habitació, hi havia un sol llit de matrimoni i dormíem junts l'Eloi i jo. I quan l'Eloi... És que me'n recordo i em fa molta pena, Quan l'Eloi era petit... Estem parlant que potser tu tenies 15 anys o menys. Exacte, i ell tenia 7. Sí, 7. Una cosa així, li feia molta por la foscor, i llavors jo li feia bromes. El Wyoming és el Wyoming, el Gran Wyoming. El Gran Wyoming? Sí, és el Gran Wyoming. I jo me'n recordo que aquella nit el meu pare estava mirant el Gran Wyoming i llavors a mi se'm va acudir fer-li una broma perquè em va dir qui és el Wyoming? Perquè el meu pare havia parlat d'ell i jo li vaig dir un monstre que va a les nits, que no sé què, no sé quantes. Llavors li feia bromes de que vindria el Gran Wyoming a matar-lo i no sé què. Però em sap molt greu, perquè jo em porto molt bé amb el meu germà i quan me'n recordo d'aquell moment que ell ho passava tan malament i jo em reia tant... I li feies pessigades als peus, fent-li creure que era el monstre que estava a l'habitació.
Bueno, ja t'ho trobaràs quan tornis a casa. Exacte, sí. També una Ai, altra cosa t'estimo, molt curiosa- noi, t'estimo molt. Una altra cosa molt curiosa teva és la fixació amb el 10, però una fixació positiva. Amb el? Amb el número 10, perdona. Que és la regla del 10, Sí. això de només t'importa que diguin 10 persones importants al teu voltant. sí, això és veritat. Explica una mica això. Això és que jo quan vaig sortir d'OT tenia molta ansietat perquè llegia comentaris de Twitter, bueno, i encara ara, L'únic que el meu psicòleg em va dir que hi ha una regla de les 10 persones. Val, o sigui, això ho va inventar el psicòleg, no és cosa teva. Sí, el meu psicòleg em va dir que hi ha una regla de les 10 persones i que jo havia d'escollir 10 persones que m'importava el que em deien. Llavors vaig posar la meva mare, el meu pare, el meu germà, la meva parella, el Pere Mas. Sí, Llavors vaig posar com 10 persones que m'importen el que diuen realment i que si a la seva opinió, o sigui, si em diuen la seva opinió, podria afectar en la meva vida, saps? Si la meva mare em diu que sóc una mala persona, hòstia, potser m'ho he de mirar i canviar-ho. Llavors jo mirava a Twitter i veia un comentari. Llavors m'anava a la llista de les 10 persones i deia, a veure, Huevito_87 està a la llista de les 10 persones? No, per tant, el que em digui no m'importa. Ben jugat. I ja seguim. I llavors això em va fer, doncs... És una garantia de supervivència. Exacte. I el 10 també són els 10 minuts finals del teu dia. Què fas tu els últims? Jo cada dia abans d'anar a dormir, durant 10 minuts, doncs repasso el que he fet durant el dia i dono les gràcies a ningú, no, ni a Déu, ni a coses així, però dono les gràcies de les petites coses que em passen i em fan feliç. Sí, Ara hem parlat de la regla del 10. Que t'estàs posant vermell? Bueno, perquè Una són mica. coses molt estranyes. Ja t'he avisat abans, Ja. Hem parlat del 10, parlem de les 3 Bs. Ah, De què baixa les 3 Bs? Bueno, i aquesta tonteria de tenir un conill a casa. Mira, Ah, ostres! això no ho he ensenyat Ve encara, el cub. Ve el Això és cub. bastant recent, no? Això és de fa un mes o dos, una cosa Ostres. així. Això és ve al cub. La cosa és, mira, ara sí que et donaré una Una primícia. Ja en portem dues, Sí. O... Jo tinc una gossa que es diu Sí. Blue, Sí, que tinc comencen un bé. conill que es diu Bombo. Que és una cosa normal, la gent té el conill a casa com qui té Sí, una gossa. exacte, està lliure per casa. I la idea era agafar un altre gos que comencés per la lletra B. Llavors, quan vaig anar a fer-me el tatuatge, li vaig dir, tu posa el cub, no em posis el quadrat, perquè segur que ve un gos que comenci per la lletra B. I ara fa, doncs, no gaire, Sí. ha aparegut un altre gos a la nostra vida, d'una protectora que es diu Sosway Maraner, que rescaten aquests gossos que els abandonen perquè ja no saben caçar i són grans i tal. I res, tenim un de més. Que fort, tio, Vaya espia, Ets el detectiu Conan una mica, Som periodistes nosaltres, No, intrusos però professionals molt bé, com crec que mai d'altres. m'havies entrevistat, Pere. No, no ens hem coincidit moltes vegades, però no sé M'està si... agradant molt, Amb un plató no ho sé si hem coincidit. Sí, No. alguna vegada sí, Bueno, doncs ja està, anirem un dia a sopar o dinar per Sí, Barcelona. exacte. Pagaràs tu, evidentment. Tu ets un viejo joven? Tot des de... Perquè o sigui, ningú parla per telèfon normal i tu parles per telèfon normal. Sí. I això és un element de viejo joven, diguem-ne. Correcte, jo truco per Perquè telèfon. tens 28 anys, recordem-ho. Sí, jo Abans truco de per fer. telèfon als meus amics, abans Sí? que parlis per WhatsApp. I no avises, O sigui, No. ara et trucaré. Tu truques a la brava. Home, clar, Com s'ha de fer, clar. perquè estem mòbils, si no. Sí? Truco per telèfon, no m'agrada sortir de festa. Si surto de festa Sí, a això és les estrany. 2 de la tarda, a les 2 de la tarda, a les 2 de la nit jo ja estic dient, vinga, xavals, estem marxant a casa. No m'agrada la gent, no m'agrada, saps com està, tumultos, no m'agrada. Sí. No m'agrada, soc un viejo. I el llenguatge aquest ara que està tan de moda del cunde, del pec, del servir coño, tot això ho dius tu? No. Però ho sents, no? Sí, ho sento i ho entenc, però sempre arribo tard, saps? Quan ja tothom diu pec, i quan tothom diu servir coño, i quan tothom diu això, arribo jo... I Què vol dir, perdona? Perdona, Eloi, què vol dir això? Exacte, és que ho he sentit moltes vegades i no sé què vol dir. No, doncs això... Vale. Una cosa que no ha passat encara en aquesta entrevista és que t'has posat a plorar. Que sol passar. Sí, los hombres también lloran, no? Com era aquella Exacte. sèrie? Hi havia una cosa que deia Sí. los ricos también lloran y los hombres. Sí. Bueno, no sé com era, però en tot cas sí que és veritat que no t'has amagat mai que ets un tio sensible i t'han vist plorar moltes vegades. No t'intentaré fer plorar, No, sisplau. però jo hi ha una persona, el Ramon Montardit, Sí. que havia treballat amb tu molt de temps del primer dia, que el dia que us veu acomiadar, ara us posarà a plorar. No. Al Palau de la Música, davant de 1.000 i pico persones, us veu acomiadar amb una gala de recuda, és Nadal al món, i en aquell moment, jo crec que és el primer cop que vaig veure plorar, i em va impactar una mica. De fet, el pobre Ramon, sempre que me'l trobo, li dic, ets l'home que va fer plorar Miqui Núñez. Però després t'he vist plorar, quan van fer el passe de micros, o no? Perdó, Sí, d'Escriurem, el passe d'Escriurem, Sí. quan vas anar a plató, a OT d'aquesta actual edició, Al límit. un dramón allà que no es podia aguantar. Sí. O sigui, realment ets la llagrimeta fàcil. Soc una persona... Jo crec que sí, que soc una persona que... La meva mare sempre ho diu, que la gent que és música té una sensibilitat especial per la vida. Sí. Sempre ho ha dit. Llavors jo crec que aquesta sensibilitat la tinc. O sigui, em fan
ploro, veig vídeos a TikTok de gossets i ploro. Ho dius en sèrio? Sí, jo ploro a l'AVE. O sigui, a vegades que em demanen, perdona, és que et volia demanar una foto, però clar, estàs plorant i llavors no passa res perquè he vist un vídeo d'un gos abandonat. I veient sèries i pel·lícules t'emociones? Sempre. En qualsevol trama, Qualsevol xorres d'aquestes? tonteria, O sigui, veient Jo Mai si no sabessis de què va, o fins i tot veig sabent, Sí, o pots Crepúsculo. emocionar. Miro Crepúsculo i ploro. Saps? Sí. Bé, i també m'agradaria saber quina és la teva actual relació amb la Madonna, ja que sou amics. La Madonna... Sí? No sou amics? No som Home, amics. com la Úrsula Corberó, que tenen el telèfon, No sabies això? Ah, sí, ho vaig veure La en una Úrsula Corberó i la entrevista, Madonna sí. es parlen per WhatsApp. No, a mi em va venir a saludar, la Madonna. Veus com... Però a Eurovision, Sí. estava caminant per allà, que semblava que s'anava a desmuntar, Sí. i va venir i va fer com... Sí? No sé ni què em va dir. A la meva ment era enhorabona, El teu Miqui. proficiency no et va servir. No em va servir de A casa dels absolutament nervis. res. Molt bé. No, però em va venir a saludar. Parlem una mica de gastronomia. La Macedònia t'agrada, oi? Perdona. Dios, que dolent. Ho sento, és molt dolent. Espera. Però també fas molts acudits dolents. Això és veritat, Eufòria. no, però m'agrada. M'agrada molt una peça La de Macedònia, m'agrada no? molt A la veure, mandarina. o sigui, a mi em sorprèn Sí. que un tio que es dedica al que et dediques tu i que Sí. ha de viure una mica anava a dir del cuento, no sé que una altra manera de dir-ho, sigui tan obert amb el tema de la parella i tingui tan clar que té una nòvia i ho Sí. expliqui a xarxes. Perquè, clar, quan penges una foto amb la Sara Roy, que és la teva parella, que també és cantant, de cop i volta 100 unfollows d'algú, de Correcte. ties cabrejades i de tios cabrejats que diuen desgraciat. Una Llavors, mica. em sorprèn molt aquesta ultratransparència que va una mica en contra del negoci, segons com. Sí, a vegades sí, però és que és el que dèiem abans, igual que jo he intentat sempre ser supertransparent amb altres coses, Sí. crec que he d'explicar això. O sigui, des del primer dia Sí. vaig posar-ho i me'n recordo que els de Museu Global, Sí, Universal clar, i els de tal... la discogràfica mai volen que se sàpiga això. No, però em van dir, en canvi, em van Ah. dir, ara ja està, ara ja no, ni perseguiran els paparazzis, Sí. ni ningú voldrà treure informació, ni res, ja està, ja ho has Clar. penjat, ara ja està, et deixaran viure tranquil. Vaig pensar, doncs, és veritat. Clar, la gent ara pot pensar, és més conegut el Miqui que la Sara, però en realitat, quan la vas veure per primera vegada, va ser tu que la vas reconèixer i vas dir Sí. ei, si hi ha la Sara Roy, Correcte. a Rialp. Molt bé, una meva, tio. Estàvem a Rialp, a la festa major, jo aquell estiu anava a entrar, o sigui, estàvem fent els càstings d'OT, que són llarguíssims, i aquell estiu estàvem tocant a la festa major de Rialp, i la Sara era com la típica de les Macedònia, la que més m'agradava a mi, saps? Ah, ja li tenies l'ull posat a sobre, Sí, però des de sempre, o sigui, Sí, des que sí, era sí. més petit. I vaig, inclús en aquella època encara podíem parar el bolo perquè era un grup de versions i vaig apropar-me a l'Albert Borràs, que és el meu vell amic, a la guitarra i li vaig dir que està la Sara Roy al mig del públic. Uah! I em va dir, què dius, tio? Si és la que t'agrada a tu, saps? Allò com dos goril·les. La tuya, la tuya. I vaig dir, sí, és la que m'agrada a mi. I ella ja et va clixar, I ella també. em va clitxar. Però va trigar una mica l'amor a Sí. a néixer. A sorgir I després. fos per la Sara o per qualsevol altra persona o qualsevol altre motiu, et vas arribar a saltar mai al confinament? No. De fer una mica trampeta, una mica a la zona, una mica... Mira, ni un estava- dia, res? ni un dia, una tio. mitja hora de l'horari, res de res? Jo estava cagat de por, perquè en aquella època encara tenia molts problemes amb tema d'ansietat i tal, no sé què, i estava cagat de por que, a part de la consciència social i la moral que no em deixava fer-ho, també pensava, hòstia, la gent, Hòstia, la gent vaig estar sense veure la Sara, Sí. ens anàvem a viure junts. A 2 setmanes estàvem d'anar a viure junts a un pis, i ens van tancar i va estar ella amb els seus pares i amb els meus pares a Terrassa, fins que no van obrir. A més, jo recordo que Vacarisses, que està al costat de Terrassa, ja era la zona de Manresa, Clar. i la meva encara no. I jo pensava, però si està aquí! Sí. Si està està a un minut! I no vam poder veure'ns fins al final de tot. Això passa per buscar una de Manresa. Exacte, Perquè sí, si agafat de està- Terrassa a Matadepera... Ara, molt més fàcil. Matadepera també hauria sigut el problema, havia de ser a Terrassa. Sí, oi? Perquè no podies pujar a Matadepera a una època tampoc. Veus? Se t'atribueix una frase que no he aconseguit aclarir si és certa a una entrevista que es diu Xangai, on diria soy hetero 8 sobre 10. Ah! Això és exactament així? Vols donar esperances als gais? Per aquest 2 sobre 10 que queda lliure? O... No, la cosa és que això ho vaig dir jo a Xangai. No, jo crec que se t'atribueix. No he aconseguit trobar la font exacta, però sí que ho he Hòstia. trobat pels llocs. Pot ser, vull dir, en plan... No, per això, si vols donar algun missatge concret a... Crec, soc heterosensual, però sí que alguna vegada m'he liat amb nois i coses així, per realment, quan vaig sortir d'OT i tot era tan obert i tot era tan tal, Sí. vaig pensar, hòstia, és que potser m'agraden els tios i no ho sé perquè no ho he provat mai. Clar. I no vaig seguir fent res més. Amb un petó vaig tenir prou per... Que s'aguanti. Ei, De moment que s'aguanti. No ho sé. Bé, ens trobem aquí al tram, fa 20 anys del Sí. tram, per això estem fent aquesta magnífica entrevista. A mi m'agradaria saber com d'usuari ets del tram, tu. Quantes vegades, entre 100, 200, 300, 500, 1.000 vegades, has agafat el tram per Barcelona? Podries preguntar-me com d'usuari sóc de Barcelona. Ah, vale, comencem per aquí, doncs. Com d'usuari sóc de Barcelona? Menys 15. O sigui, tu no vens a fer mai res a Barcelona? Mai. Llevat que sigui per feina. Exacte. Per tant, el tram l'havies agafat mai abans Dos d'avui? vegades. Ah, atenció. Dos vegades. Vinga. Jo tinc moto des dels 14 anys Sí?
perquè jo em movia per Terrassa, jo amb Terrassa en tinc prou, em sobra espai, ja en tinc suficient, Ja queda clar, ja. però vaig tenir una parella que vivia a prop de Plaça Artós, i llavors una vegada no tenia moto i vaig baixar fins al carrer aquell tan gran i ample. A la Diagonal. Home, tio, per favor. Bueno, tio, Sí, la Diagonal. La Diagonal, Sí. per anar al gimnàs que estava Sí. a Godó, al grup Godó. Sí. On hi ha RAC1. Exacte. Molt bé, i la Vanguardia, sí. Francesc Macià. Vale, sí, plaça Francesc Macià, Exacte. sí. Pues, A veure, tenim una Rambla Francesc Macià a Terrassa, eh? Sí, allà vivien els musiallos. Sí. Mira, veus? Doncs mira, fins a aquell tram el vaig fer amb el tram Val. i llavors vaig anar al gimnàs i després de tornada, o sigui, aquelles dues vegades. Però estem molt contents d'estar aquí dins aquest Ah, tren. no, la veritat és que jo no me l'esperava així, eh? Ah, ostres, què passa? És que era molt xungo. Sí, me l'esperava com més fosc, més lúgubre. Com més fos? Però si hi ha finestres? No, Si la gràcia del tram és que ho veus tota la mida que va passant. No, està bé, està bé. A més, presentaran jo que no conec Barcelona, presentaran mira, això està aquí al costat d'això. Sí, clar, està estem bé. descobrint Barcelona, aquest Sí. rodatge. Molt bé. Es pot fer bastant turisme amb el tram. T'agradaria, per cert, que sonés la teva música per la megafonia del tram o que posessin una foto teva aquí? M'agradaria que sonés la meva música A tot arreu i a tota hora. I si és el tram, millor encara. Escolta, ens tornem a posar un moment una mica seriosos. No et pregunto per Vox, perquè ja n'has parlat moltes vegades i ha quedat molt clara la teva posició. Amb això també ets molt contundent, en general. Sí. I amb el tema dels feminismes, o sigui, ets un tio que pensa i que pensa molt i que ho expressa sense problema. Sí. Però sí que pregunto una derivada d'això. A l'última enquesta del CIS va sortir que els joves, els trams d'edats entre 13 i 24, són més masclistes, més conservadors i una mica també més de Vox que abans. I això, quan teòricament et deien ja tens temps de ser revolucionari, et faràs més de dretes quan siguis gran, és una mica el món al revés. No sé, tu, que ets un tio que quasi formes part d'això, que treballes molt amb joves, què et passa pel cap quan veus això? Em preocupa moltíssim, però jo crec que és perquè s'ha polaritzat. O sigui, realment estem anant... Jo crec que, confio, que estem anant a una societat més oberta, amb menys prejudicis, amb més llibertat, amb més que cadascú pot ser com vulgui i fer el que vulgui. I llavors, jo crec que els pares que estan veient el que està succeint estan inculcant als seus fills tot el contrari. Llavors estan creant monstres, estan creant gent prepotent, estan creant gent molt poc tolerant, estan creant gent racista, estan creant gent homòfoba, per anar en contra de tot aquest moviment que hi ha nou, que és tan... Una reacció, d'alguna manera. Exacte, és una reacció, però ja està bé. Està bé que hi hagi aquesta reacció, ja s'adonaran que no es pot viure així. Però és molt bèstia, eh? És molt fort. És molt fort. A mi em preocupa, eh? A mi em preocupa molt. De fet, l'altre dia, no sé amb qui parlava, amb uns amics meus que han sigut pares, que dèiem, és que no sabem, Em deien, no sabem què li estem deixant a aquest nen. Si realment val la pena que creixi amb tots aquests orangutans. Siguem optimistes, que tu també una característica. Sí, Ets molt optimista. Sisplau, siguem-ho. També tota aquesta educació cívica o aquesta manera de veure la vida es deriva, com has explicat moltes vegades, de casa, dels pares. Hi ha una mena d'anècdota que expliques de quan havies de votar per primer cop, que et van exposar tots els programes electorals o paperetes, te van fer llegir i et van fer prendre consciència de la responsabilitat que tenia el vot. I el que voldria saber és... Què vas votar? No, què vas votar no. Si vas votar el que tenies previst votar o va canviar el teu vot? Vaig canviar el vot. Vas canviar el vot a força de llegir els programes electorals. I realment te'ls vas llegir, eh? Sí. Ostres, tu. Vaig llegir, jo recordo que hi havia com els 10 punts més importants de tal, saps? O sigui, què és el que defensa cada partit una miqueta més. No rotllo tant com tot el programa, però bueno, és igual, o sigui, ara per votar les últimes eleccions, amb la Sara estava amb la tablet, comparador de partidos políticos. ¿En serio? Sí. És que jo realment... Vota sempre, això sí, de sempre. Deixo que vota sempre. Sí. També, una cosa que li passa a la gent jove és que no van a votar. Que em sembla una tonteria, perquè el meu besavi gairebé es mor a la guerra perquè vosaltres pugueu votar, així que, sisplau, aneu a votar. Després em sap greu acabar, perquè estem acabant. Quedava dir el teu defecte. Ah, hòstia, sí. Quedava dir el teu defecte. És raro que no haguem parlat ni de pets ni de defecar, que és una cosa també... Si hem aconseguit fer una entrevista... És aquest el meu defecte? No, vale. No, però no parlar ni de caca ni de pets. És veritat? Ja està. És estranya, eh? Sí, és raro. Ja sé que els catalans caguem, que posem un caganer, tot això, però bueno, ja està. Sí, I que tots defequem, sí. Sí, tant i tant. Però bueno. Alguns més que d'altres. No sé, és que no sé si dir-ho el defecte perquè no et voldria incomodar. Digue'l, no m'importa. Només en té un, eh? El diem o què? No és veritat, en tinc més d'un. Va tenir que detectat un altre avui durant la conversa. A veure. Parles molt bé el català. Sí. Però durant l'entrevista has dit sèrie, en lloc de sèrie. D'acord. Hi ha molta que diu, vaig a veure una sèrie. No, senyors, es diu sèrie. Sèrie. Però en tens un altre, encara pitjor. Aquest l'he descobert ara a l'entrevista. El bueno. No, bueno, és igual, és un... El què? El què. No dius què, dius què moltes vegades. Sí. Això també ho diuen els meus nebots, estic molt emprenyat. Això és Terrassa, tio. És Terrassa, però, o sigui, parles molt bé el català, parlo el català a Terrassa. Això és Terrassa. Vull dir, no sé què, quan s'ha dit què o què, segons el context. Sí, és una... Ho intentaràs arreglar?
Si me'n recordo i estic en un lloc on realment... TV3, sobretot. Exacte, TV3. una cosa És així, exemple. potser sí, però després jo crec que em sento orgullós dels meus accents i de les meves mini-cagadetes, perquè em fan... O sigui, òbviament que s'ha de parlar el català correcte i el màxim correcte, i quan estàs a un lloc que paguem entre tots i que a sobre és català, s'ha de parlar bé. Jo crec que sí, que és el que s'ha de fer. Però després, en el meu dia a dia, a mi el què i l'hasta m'encanten. Sí, bueno, l'asta és una cosa diferent. M'encanta. Bueno, tu, mira, ja estem arribant. Baixem Perfecte. tu. Ja veuen que el defecte tampoc era res de l'altre món, No, però Pobre. està bé. Tinc molts més, Gràcies, Miqui. A vosaltres. Cuida't. Moltes gràcies.